Bona tarda, senyores i senyors. Comencem una vegada més el Consell de Barri. Seguim el primer punt del dia, que és la benvinguda per part de la senyora regidora. Molt bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes. Moltes gràcies per assistir a aquest Consell de Barri. Per començar donant la benvinguda, potser si hi ha alguna... Bé, amb algunes, un petit resum de les activitats que s'han portat a terme i amb la seva avaluació d'aquests últims mesos, des que no ens veiem, algunes ens hem anat trobant en diferents espais i per tant alguns temes ja s'han comentat en plenari i en diferents espais. Comissions de seguiment, òbviament les persones que esteu i les entitats que esteu més en actiu als diferents espais. Fer una avaluació sobre les activitats de la plaça de l'Olivereta, perquè avui bueno, teníem les xifres de les activitats que s'han fet, en total 8 activitats, i dir que d'aquestes activitats per la plaça, que de vegades no ens sembla en números tan elevats, però han passat 1.150 persones. Això és una bona valoració tant per les activitats noves com eren les sopes del món, que era una primera vegada i que jo crec que bueno, pels informes que tenim ha tingut molt bona valoració per part de les persones assistents. També doncs, els dimecres de juliol, els jocs a la plaça, que ja hi hem tingut altres espais per comentar-ho, i la resta d'activitats que han seguit en la línia del que ja es venia treballant anys anteriors, com la Fira del Comerç del Barri, la Festa per la Gent Gran, per les famílies, i per tant seguir treballant amb aquesta línia de dinamitzar els espais i en aquest cas doncs, una plaça que té una centralitat molt important en tant que és un espai de trobada del veïnat i on es volen doncs, encarar algunes activitats també dirigides doncs, a la infància, com és el cas també de l'espai de joc que es va fer aquest Nadal a la Rambla Badal, entre Pavia i Antoni Campmany. Allà s'han fet 4 activitats als matins per infants acompanyats en famílies i per tant per part doncs, més nostra, la part de dinamització, però n'hi ha hagut també doncs, espais de joc i espais infantils, que és el que també ens agradaria que es conformés o que derivés els espais on hi ha més amplitud i per tant els nens i les nenes poden córrer i a les famílies ens dona la tranquil·litat d'estar-hi passant el cap de setmana o en aquest cas els matins en aquests dies d'activitat. També comentar sobre els camins escolars, el camí escolar que també hem tingut oportunitat de comentar aquí. Òbviament aquest és un projecte que segueix treballant amb els centres educatius que estan implicats, amb l'Institut Lluís Vives, l'Escola Lluís Vives i Josep Tous. Aquí doncs, ara estàvem comentant sobre les noves bandes rugoses que s'han posat i que s'han eixamplat al pas i en principi jo preguntava què opinen les AMPAs, està tothom d'acord, els primers dies doncs, a vegades també fas proves i te n'adones del que està funcionant, del que no, aquí s'han fet ja diverses proves, no estaven acabant de funcionar i per tant veure si aconseguim l'objectiu bàsicament que és aconseguir baixar la velocitat dels cotxes i de les motos quan estan arribant a la cruïlla amb Canalejas. És una queixa reiterada dels centres educatius i de veïns i veïnes de la zona i per tant també posar aquí a valoració. Aquests mesos també han estat molt marcats per la presentació de la nova xarxa de bus. Com sabeu, aquesta nova xarxa de bus el que està intentant aconseguir és donar un millor servei del transport públic a carrer. Per tant, és una aposta per la xarxa d'autobús, aconseguir una millor freqüència, que fins ara doncs, ens està costant moltíssim, donar un millor servei a les persones que l'utilitzen, que ara la veritat és que les xifres ens diuen que és majoritàriament gent gran i volem que aquest sigui un servei per tothom i per tant fer-ho també ràpid i efectiu per tota la població de Barcelona. S'han fet diverses xerrades, es van fer algunes específiques en barris més afectats, no a tots els barris ens afecta de la mateixa manera. De fet, al barri de Badal, si li afecta Sants Badal, si li afecta és en positiu, perquè aquí sí que guanyarem per Riera Blanca a la nova xarxa, la B-1. I per tant, alguns de vosaltres, algunes de vosaltres heu estat a cotxeres de Sants,
però anunciar que es farà trobades específiques també al barri de Badal quan s'apropi, perquè la implementació serà entre aquest any i el que ve, i la part que ens toca com a barri de Sants Badal doncs ens afecta més al 2018, i com dic, crec que en tot cas és una millora, però també doncs s'ha de poder explicar i s'ha de veure, perquè sempre ens afecta, perquè cadascú té la seva pròpia mobilitat i els recorreguts diferents, i per tant es farà una trobada específica per poder comentar amb vosaltres i potser algun punt en el Consell de Barri arribarà la data per resoldre dubtes que hi puguin haver. Bueno, també celebrar que és que ara hem saludat el grup Xera, que els tindrem de veïns. A partir del 4 de març estarà compartint l'espai amb la Fundació Sierra i Fabra, i bueno, per nosaltres i des del districte era molt important que poguessin estar-hi i quedar-se al barri, per tant que no marxessin en altres barris, perquè és una entitat que pot dinamitzar i que col·labora i col·laborarà amb la dinamització de la plaça, i per tant celebrar que tant per part de la Fundació n'hi ha hagut una bona acollida, que agraïm molt el treball del districte i del grup Xera per poder doncs, que es quedin aquí a Sants, i que ara seran aquí veïns que acabem de saludar. Tinc diversos temes. Jo crec que de la Rambla de Sant Jordi de Sants també estem fent una avaluació. Era un nou espai, són moltíssims metres, la gestió no està sent fàcil, ens estem trobant amb moltíssims inconvenients, problemes, moltes vegades majoritàriament no depenen del districte, per tant és una constant gestió amb les diferents àrees, però també una coordinació amb Guàrdia Urbana per quan estan fallant les llums, per quan hi ha actes de caire més vandàlic, i per tant aquí avui us explicarem una miqueta una mesura que estem pensant de cara a l'estiu, però tenim un punt específic i per tant no m'allargaré, i podríem donar doncs la paraula al vicepresident per l'aprovació de l'acte. Sí, el segon punt de l'ordre del dia és la producció de l'acte d'acció anterior. No sé si vostès l'han agafat, se l'han llegit, tenen algun comentari, alguna cosa que dir, alguna cosa que... Clar, sobre la mateixa. Hi ha alguna consulta, alguna pregunta, alguna cosa? Pues queda aprovada l'acte. Okay. Tercer punt és mesura de convivència. Jo sí, retomo una mica i després ja ens parlarà la resta de l'equip, perquè a més avui, a més del punt que tenim sobre el seguiment de projectes, també teníem alguna novetat sobre l'adjudicació del CAP, i per tant avui el Miquel Àngel Valdúez ens explicarà una mica, perquè tingueu doncs, abans que tothom la informació actualitzada sobre els diferents equipaments, les obres i una mica... Bueno, alguns vau estar al dia de la presentació del projecte de l'equipament, però les últimes hores, l'última hora del tema, també ens ho explicarà el punt 5. A mi m'agradaria parlar, ja portem mesos treballant amb com entomar una mesura, una millora de l'ús de l'espai públic. Pensem doncs, que quan veiem una mica no, els conflictes que ens podem trobar als diferents barris del districte de Sants Montjuïc, ens trobem moltes casuístiques, cada barri té doncs, els seus problemes principals, en alguns llocs pot ser més derivat del turisme, per exemple, o de la pujada del preu del lloguer, en altres ens trobem temes de mobilitat, però sí és cert que sovint, i en els consells de barri, ens trobem demandes específiques de cura de l'espai públic, de problemes de relacions de proximitat o de convivència, i per tant bueno, aquí anunciar una mica, nosaltres vam voler entomar aquesta mesura tenint en compte, dividint entre el que són fets delictius purament, i per tant una demanda també molt sentida, que era el tenir una guàrdia urbana de proximitat que incrementi el número d'hores a les places, als diferents espais. Això ja a l'estiu ens vam adonar que, per exemple, obrir la Rambla
els jardins de Rambla de Sants suposava tenir també més reforços i més hores dedicades, perquè si no són espais on s'enquisten problemes, problemes de l'ús privatiu de l'espai públic, quan hi ha un grup de persones utilitzant l'espai i uns altres no el podem utilitzar. I llavors el que hem fet és un increment de número d'hores de guàrdia urbana a l'espai públic. Això suposa un augment de número d'hores en global, però també suposa que des de l'organització del mateix intendent del districte de Sants Montjuïc havíem de posar molt més la mirada a l'espai públic i a les places i a donar també una percepció de seguretat a veïns i veïnes, i per tant l'anterior mes ja vam estar fent els números. Òbviament assumirem des del districte aquestes hores extra que suposen, però també pensàvem que hem d'assegurar d'alguna manera la seguretat, com valgui la redundància, i que això passava també per tenir un equip de guàrdia urbana més present a la mesura del possible amb les unitats que tenim i amb la priorització que sempre hem de fer, però fer una aposta per aquí. I la resta, sí que és cert que ens trobem una sèrie de conflictes que ja no són tant un tema delictiu o un tema de vandalisme, sinó un tema d'un mal ús de l'espai públic o derivats de sorolls nocturns o de la convivència que de vegades doncs, fem amb els gossos, amb animals de companyia, amb no? diferents temes que anaven sortint sobre l'espai públic i coses que s'han de poder millorar, tot i que sempre ens trobarem i és difícil erradicar problemes com aquests. Com dèiem, l'espai públic ha de compatibilitzar els usos, però des d'aquesta mesura el que estem intentant és promoure algunes actuacions específiques i per tant el que ens hem plantejat, avui ho explico molt en general, és com millorem i posem més recursos a la dinamització i a la millora de les relacions de proximitat i per tant com facilitem, com promovem doncs, sopes del món que acabo de mencionar, podria ser un, però com seguir treballant per crear vincles a la comunitat, a l'espai públic, amb participació veïnal, amb dinamització i per tant tota una línia que aquí ja s'ha començat a fer, jo crec que molt bona feina, Hostafrancs també, amb entitats veïnals que estan fent una feina important i on el districte ha de posar recursos per seguir treballant aquí. L'altra és la corresponsabilitat. Com fem que, doncs, de vegades, això, els propietaris i propietàries de gossos ho parlem, ells mateixos fan una tasca important de sensibilització cap a altres propietaris que no sempre doncs, compleixen amb temes de neteja o de cures que han de tenir. Per tant, aquí està tot el tema de sensibilització i treball en espais que tenen un ús molt intensiu. Jardins de Rambla de Sants pot ser un exemple. Aquí també corresponsabilitat entre un treball amb oci nocturn, que aquí no ens toca tant de prop, però per exemple a Poble Sec, al voltant de l'Apolo, hi ha una feina que els espais s'han de fer responsables del que estan causant a l'espai públic, n'hi ha molt de soroll, s'acumula moltíssima gent a la sortida del local i per tant això s'ha de poder rebaixar en les molèsties que causen a veïns i veïnes. N'hi ha un tercer eix que és com treballem amb col·lectius en situació de vulnerabilitat social a l'espai públic. Ens podem trobar amb assentaments, ens trobem amb persones sense llar. És intentar posar més recursos perquè això es treballa de manera coordinada amb els diferents serveis que ja n'hi ha a la ciutat i que per tant ja ho treballen, però són difícils solucions. Aquí sí que ens trobem amb temes de molt difícil solució, no totes les persones volen l'ajuda dels serveis que es donen i hem de seguir treballant perquè això no creï tampoc problemes de seguretat o de convivència a la resta de veïns. Després estan pensant algunes intervencions urbanístiques de millora, de revitalització d'espais que estan en desús, que estan degradats, també interiors d'edificis d'ús públic. Avui no faig el detall, però una mica perquè veieu les línies que estem treballant. En les comissions de seguiment sí que es faran moments més intensius. Si teniu interès en treballar aquest tema a través de l'ARI, totes les propostes són molt benvingudes i calen fer grups específics de treball. Això està en construcció, com deia, avui sí que ho he volgut anunciar, però tenim pendent encara reunions amb la resta de partits i de grups polítics per comentar-ho, perquè volem que sigui doncs, que tingui gruix i que tothom pugui aportar. I el cinquè eix que ens hem adonat que també ens mancava com a Ajuntament és tenir un instrument
que ens ajudi a donar, a fer diagnosi i a fer un seguiment de què està passant en cadascuna de les places. Ens ho imaginàvem una mica com un mapa on a través de colors, a través de símbols, de problemàtiques, nosaltres als espais de coordinació puguem dir quantes queixes hem tingut a través de l'IRIS, de la Guàrdia Urbana, de cartes a la regidora, de consells de barri. Necessitem una eina que ens digui tot el que ens està arribant, tota aquesta informació. Si fem un informe d'agents cívics que ens diuen quina és la situació, tenir centralitzada una eina i per tant dissenyar un instrument de mapeig i de seguiment dels diferents i les diferents tipologies de conflicte i que per tant puguem, a través també dels consells de barri, parlar de quins protocols estem fent i com ajudar també a que vosaltres doneu seguiment als diferents conflictes que puguin haver a l'espai públic i avaluar conjuntament les intervencions que fa l'Ajuntament. Com deia, avui només ho volia comentar, òbviament si voleu podem fer un torn breu de paraules, sé que és tot un mapa molt, molt general, però la idea és crear grups més específics on ho podem treballar en detall. Perquè és cert que la mesura tindrà espais concrets on es treballa i temes més generals. A l'Apolo es treballarà en l'Apolo, no es treballarà a Badal. L'Olivaret es treballarà a Badal i no es treballarà a Poble Sec. Llavors estem encara dibuixant on són aquells espais d'intervenció, on estan les intervencions urbanístiques, urbanisme tàctic, que de vegades és incorporar elements a la via pública que dinamitzin espais que estan degradats o en desús, i per tant doncs una mica volia compartir amb vosaltres que estem fent aquesta feina, que està encara en construcció, que esperem presentar pel maig, al ple de maig, havent-ho compartit amb la resta de grups municipals. I això seria... Jo crec que sí, si el vicepresident... Bueno, comencem agafant torn de paraules, si us plau. Sí. Podeu aixecar la mà? Doncs agafem quatre paraules, després com tenim el torn obert, allà podem continuar amb el que no... No tenim micro inalàmbric, així que si ens aixequem i tirem una mica i si no podeu posar-nos a la taula com preferim. Sí? Sí. Bueno, jo per la quantitat de queixes que tinc, el primer tema que tinc és la Rambla de Sants. La Rambla de Sants, la gent se segueixen contínuament, de que n'hi ha destrossos, n'hi ha abandonaments, n'hi ha patinadors al migdia, jo truco a la Guàrdia Urbana, es passa mitja hora allà, la Guàrdia Urbana no ve, aquest senyor se'n va a la casa, deixen els bancs pues, destrossats. Els gossos invadeixen la gespa, juguen amb 4 o 5 gossos més i els propietaris que estan parlant estan també trepitjant la gespa. Vale. La part de muntanyeta que hi ha al costat de l'estació de Mercat Nou, hi ha un tros que està malament, però la que està més arreconada al costat del calaix està plena de brossa, està sense cap planta i tot el terra que hi ha allà està totalment degradat. Aquí la veïna aquesta també es queixa de que a vegades fa un botellón també. Ella viu al carrer Antoni de Campany número 23 i davant del 23 pues, fan botellons fins que els dona la gana. En fi, moltes històries. D'acord que es va fer un manteniment, que hi ha 3 o 4 persones que estan contínuament posant plantes, posant tanques perquè la gent no invadeixi els llocs aquests, la gent passa tranquil·lament i els gossos més, no passa res, i bueno, estem amb aquestes. Jo penso que encara que aquestes 3 persones fan un manteniment que es veu que estan treballant, el destros va més ràpid que no el manteniment. És la meva opinió, i ho dic per una cosa molt senzilla. Jo visc amb un totxe d'alçada i veig un 80% de tota la Rambla. I aquesta és la meva opinió. La Guàrdia Urbana l'he vist 2 vegades per la nit, de dia cap parada. Llavors dic, ostres, no, aquí passa alguna cosa, no? El dia que vam fer nosaltres una trobada amb la Guàrdia Urbana, jo els vaig dir, tenen que vigilar més? Segurament que sí, perquè és que clar, la sensació d'inseguretat i aquesta gent que fa el que volen, entren, surten i tal, les escales automàtiques també moltes vegades han estat fora de servei, a l'ascensor moltes vegades, i a l'ascensor és molt fàcil posar-lo fora de servei. Agafant força la porta i la porta es queda sense tancar. Jo he intentat forçar la porta per poder-la tancar, no hi ha manera de poder marxar una altra vegada. Però clar, això és un civisme. I la part de la notícia que deixa dir? No, clar, exactament. El terreny que hi ha a Badal, al costat del cavall Bernat, allò, la coordinadora de les 6 entitats que estem treballant el tema, ve quedar que allà hi ha un jardí infantil. Allà s'ha posat gespa. Al principi no hi havia unes tanques, però bueno, és igual. La gent passava les tanques, fan botelló en els divendres i els dissabtes a la nit, deixen tot ple de brossa, el dilluns amb la teixada, clar, o sigui,
més greu, però bueno, estem amb aquestes. Bueno, hem estat de l'estiu sense poder dormir per culpa de la Rambla. Els veïns ja lliguen, abans de la Rambla. S'ha trucat a l'Urbana i no ha vingut. Hem estat esperant al balcó i han hagut 3 dies en concret que vam anar esperant que vinguessin fins a les 5 de la matinada. I aquests dies vam trucar fins a 3 cops. No van aparèixer. Després, a dalt i a baix, gossos rotos de races perilloses, sueltos i sense morrió. I han tingut bastant de sort. Gossos rotos. Gossos rotos. Gossos rotos. Gossos sueltos de races perilloses i sense morrió. I han tingut conflicte. Al carrer Antoni de Campmany hi ha una senyora que des de casa seva tira menjar als coloms. Ja ho he avisat diverses vegades, també. Estem igual. La llimpiesa del carrer, a les 4 de la matinada, donant pel sac al cotxet. Enxufat i se sentia. Bueno, que sé, amb finestres tancades i tot. Es podria posar en el carrer Antoni de Campmany a la baixada bandes rugoses, perquè de matinada passen les motos de pressa, i bueno, tant dos anys just, quan no t'ho esperes. Però també ho havia dit jo. A davant de casa nostra hi ha la baixada. La veritatge, la renta valenta. Jo la vida que viu. Estic d'acord amb tot el que diu, i no solament aquí a la Rambla de Dalt, Antoni Campmany, i aquí a l'Olivareta passa el mateix. Truca de la Guàrdia Urbana i diuen, sí, vindrem d'aquí mitja hora o tres quarts d'hora. Sí, clar, llavors ja ha marxat tot. I a més és que veïnava i tot, a les tantes de la nit, no sé on estan els seus pares, amb les bicicletes, amb els gossos de pitbull, també n'hi ha, que són gossos que només es veuen per la nit, aquests gossos. No sé d'on surten, si hi ha corrals por ahí, i els treuen i els venen. Però uns gossos, que jo si vaig pel meu gos allà, he de marxar. Perquè s'acosten i a més no se'n volia ni res. Tant passa una que ja va dalt, que aquí a la plaça Olivareta. Botellons, bueno, a l'estiu, ara encara és tranquil perquè és hivern, però a l'estiu, aquí amb les guitarres i els palmeros. Truques a la Guàrdia Urbana, sí, ja vindrem. I inclús et diuen, a veure els decibelis, depèn. Home, no fotem davant dels decibelis. Que pujar a casa a mesurar els decibelis. Això no és normal. No és normal fotre un concert de guitarra, flamenco, a mig del carrer, a les 12, 1 o 2 de la matinada. No? Per mi no és normal, si hi ha gent que ho veu normal. I el que diu el senyor dels ascensors, jo vaig pujar en un ascensor una vegada i estava tot orinat. Però allò no era de gust, perquè feia pudor a orins de persona. Es nota l'olor. Que havia begut el col, però si hi havia un... No es podia entrar a l'ascensor. Res més. Jo volia puntualitzar el que ha dit aquest últim senyor. Jo soc veïna, visc aquí a la plaça de l'Olivareta, el meu pis és alt, dóna'm un quart i totalment el que diu el senyor, no és que no siguin les 2 de la matinada, és que poden ser les 4 de la matinada, et desperten amb la guitarra o botellón o el que sigui, i no es pot dormir. Jo tinc una nena petita i la veritat, a banda, és horrorós, és el que diu el senyor. Trucar a la Guàrdia Urbana, jo m'he passat mig en vela, 2 hores, i la Guàrdia Urbana no ve, ni Guàrdia Urbana, ni Mossos, ni res. O sigui, això jo crec que de cara ara que ve el bon temps hauria de tindre potser una acció especial, perquè aquí la convivència, és a dir, la plaça és de tots. I a banda del que ja es va puntualitzar l'acte anterior, el tema del patinet. Jo volia fer un apuntament, si fa falta ja li enviaré a l'Ariadna una fotografia concreta. Fa qüestió d'un parell de setmanes vaig estar en una plaça a Reus,
que se'n diu Plaça del Pati, i allà està totalment prohibit el patinar. És més, hi ha un rètol a dalt de les faroles que posa prohibit patinar i pilota. Trobo que la pilota no fa falta, però el tema del patí, sí, perquè aquí els sorolls és horrorós i és continu. Matí, tarda i nit, quan els nens surten de l'escola, és un continu. Yo no sabía que se iba a enfocar tanto el tema sobre la Guardia Urbana, pero cuando has comentado temas, has dicho, hemos incrementado la seguridad. Entonces mi pregunta era, ¿más seguridad? ¿De qué estamos hablando? ¿Cuántos guardias urbanos y qué horarios tienen? Porque yo verlos, veo alguna vez alguna moto, pero es saber, en este barrio, que va desde no sé dónde a no sé dónde, ¿cuántos guardias urbanos nos tocan? Si lo habéis, ¿y qué horario tienen? Si lo habéis incrementado, ¿cuántos más son? ¿Y qué horarios? Porque a lo mejor es que parece que sean virtuales. Yo cuando los veo juntos, por un cambio de turno, quiero pensar, y porque se reúnen para ir a tomar algo. Me refiero, es feo decir esto, pero me gustaría saber cuántos nos tocan en este barrio, el horario que tienen, y cuando se han incrementado la seguridad, ¿qué significa aumentar la seguridad? ¿Más horas? ¿Más personas? Y ya está. Y bueno, reiterar que lo que dicen los vecinos es cierto. Yo tengo pánico a que venga el buen tiempo por el ruido de la calle. Pánico. Estoy en la calle Sugraños con San Federico. Sugraños con San Federico. No sabemos qué hacer. Hay un bar de hace un año y estamos asustados porque no pegamos ojo. Entonces... Ahora haremos una cosa, continuemos los puntos y luego al final, antes de hacer preguntas, contestar estos puntos y después procederemos a algunas preguntas. Ahora haremos pues, el punto número 4, que es la enquesta de la satisfacción del CAP de Sants Badal. Gracias. Buenas tardes a todos. Bé, si aquest punt, en l'ordre del dia hi ha aquest punt, és perquè després de tot el que vam explicar, del tancament del CAP, tota la situació que prou és coneguda, la directora del CAP de Carreras Candy, a qui saludo, que la veig per allà, ens va demanar que si li podíem passar doncs, si coneixíem l'opinió dels ciutadans envers doncs, l'atenció, el que havia comportat el canvi. Perquè ells tenien que passar, doncs, perquè ho entenguem, com un examen. No? Aleshores, doncs, des del districte es va fer l'informe dient que no ens constaven ni iris, ni queixes, ni satisfaccions. Allò que a cap d'un de l'equip de govern ni tècnics ens hagués arribat, amb la qual cosa això els hi vam transmetre al CAP i el resultat va ser literalment el que la directora de Sants Carreras Candy, la Sílvia Gómez, em va transmetre, que havien tret un excel·lent amb l'acreditació que ells havien tingut que presentar, cosa que és molt lloable, i els felicito, sé que han treballat molt fermament, que s'han implicat molt doncs, en tot el que ha portat el canvi, i doncs, de la mateixa manera que es diuen les coses doncs, que no són tan bones, crec que és un moment també per dir doncs, el que és bo i que passa en aquest barri. Simplement doncs, jo us volia dir això. Gràcies. Punt número 5 és l'exposició dels projectes actualment en marxa. Hola, bona tarda. Sí? Sí? Bueno, bona tarda. El primer punt de l'ordre del dia són una breu explicació de les obres del carrer Sant Federic. En tot cas, per situar-se, aquest projecte és un projecte que agafa tot l'eix Sant Frederic, Castellàs i Càceres fins al tros que ja està urbanitzat a sobre del mercat. Un tram de Riera d'Escuder per sota de la carretera de Sants i un trosset del carrer Jocs Florals que queda per ser Antoni de Campmany, que quan es va fer tota l'urbanització de la Caixa i de més va quedar pendent. Tota l'obra està adjudicada, nosaltres com a Ajuntament tenim un comitè d'obres que és el que coordina amb les companyies de serveis si han d'actuar amb el mateix lloc que fem l'obra
i per temes de mobilitat són els que ens van autoritzar les dates per diferents trams. En aquests moments, la primera autorització era el tram de Sant Frederic entre Carreras Candi i Riera Blanca. A data d'avui, el tros entre Riera Blanca i Bonsoms ja està tot formigonat. Han començat, i acabo de passar ara fa mitja hora, acaben de posar ja unes planxes metàl·liques per fer el paviment de la vorera de la calçada. Per recordar-ho, és un tipus de paviment igual que el que hi ha a Canalejas, perdó, o als entorns del mercat. I el carrer Sant Frederic, entre Carreras Candi i Bonsoms, falta acabar de formigonar la vorera muntanya, que sembla que es faran els escocells per col·locar els arbres i l'enllumenat. Hem portat un parell de fotos de cada tram. No, bueno, està en ello. Vale? I en tot cas, justament avui hem tingut comitè d'obres i el segon tram que farem serà el tram de Casteràs entre Sugranyes i la Rambla. Es deixa el tros de Sant Frederic entre Sugranyes i Carreras Candi per a una tercera fase amb el tram corresponent a Sant Rodal, perquè el tram de Canalejas tenim Agbar, Flexa i Telefònica, és una obra més complexa per a les companyies de serveis que han d'intervenir, i a més entre Sugranyes i Carreras Candi, com coneixeu els veïns, tenim una zona per acopiar el material de l'obra, vale? I és una obra que anirà més ràpid. Les dates previstes d'avui és començar el 9 de març el tram aquest de Casteràs, i en principi, a falta de confirmar perquè hem de tornar a passar pel comitè, a primers de maig el tram aquest de Sant Frederic entre Sugranyes i Carreras Candi. La idea és que al mes de juliol, a finals del mes de juliol, la part corresponent amb aquest barri de Sant Badal estigui finalitzada. L'altra banda, encara que sigui el barri del costat, doncs també tenim dades aproximades. Per exemple, a Llocs Rurals, aquest tram petit, comença a entrar la companyia d'aigües el 13 de març. Ha de passar aigües, llum i Endesa, i per tant aquestes obres fem prèvies a les nostres, per no tenir que tornar a rebentar. I, bueno, amb això de les obres un sempre s'equivoca de data, però en principi la idea és que a finals de setembre tot el conjunt d'aquest eix estigui finalitzat. Aquí tenim algun problema per llegir. Ah, bueno, sí. Aquest és, tal com us deia, aquest és el primer tram. Veieu que el formigó encara està humit. No sé si el vam tirar i ho han acabat de tirar aquest matí. Vale? I aquesta tarda ja havien col·locat una xapa aquí a banda esquerra per començar a col·locar el material. Aquest és el mateix tram, hem fet dues fotos de cada tram. I a l'altre, que va una mica més enrederit, veureu que a la banda muntanya hi ha tota la rasa. Per aquí hem de passar el rec per l'Abrat. A l'altra banda ja veureu que ja està fet el forat només amb fusta, no l'escocell de veritat. Per tant, aquí hem de passar el rec pels arbres i formigonar. Aleshores ja començarem. Bueno, d'entrada ja tot el lío de pols en breu s'acabarà i la feina que us quedarà aquí els que viviu al davant ja feina més neta de col·locar aquestes peces de llamborda al terra. Vale? Quasi t'explico tot i al final si hi ha alguna dubte. Vale? Us passem l'altra diapositiva, Ariadna. Vale, l'altre tema és el projecte d'urbanització del carrer Carreras Candi. Vale? Hem començat la redacció del projecte, fa uns dies ho vam explicar a la comissió de seguiment. Vale. Vale. Bueno. Bueno, el projecte
perquè es feu una idea, si aneu al carrer Sugranyes, que és més estret que carrer Escandi, serà una cosa similar com quedarà. Què fem? Ampliem les voreres, que aproximadament tenen 2 metres d'amplada a 3,25 metres. La circulació continua igual. Amb aquestes amplades tenim possibilitat de col·locar arbres a les dues bandes del carrer. El que fem, amb això que deia la regidora abans, que els cotxes que baixen per aquí van embalats, la proposta que tenim, bueno, ara estem a nivell d'esquema, estem redactant el projecte. Aleshores el que fem és que amb 3 punts del carrer, el que fem és un pas elevat, perquè ja quan els cotxes arriben aquí, després de passar per 3 passos elevats, a veure si aconseguim que ja baixin allò més a poc. Un és a la pròpia entrada, l'entrada realment del carrer, amb la sortida del metro al carrer La Segona, si no m'equivoco, i de més, la veritat és La Segona, que tot allò és una mica... Si féssim la parada del metro la faríem diferent, perquè ara surts del metro i et topes contra el carrer. Per tant, tot aquest primer tram farem una plataforma única. La gent que entri al carrer ja haurà de fluixar per pujar i tornar a baixar. Després farem, al cap de 2 carrers, Puig i Ribes, també tornarem a fer un pas elevat, que és un carrer que és cul de sac contra carrer Escandi, i farem, que això ho farem ara, que Sant Frederic, la plataforma única, continuarà recta i per tant també quan passin per Frederic hauran de pujar i baixar. Amb això intentem que després de 3 tobogans, no?, quan arribin aquí no hagin agafat tot el carrer a tota pastilla i els problemes que tenim amb aquesta cruïlla intentar solucionar-los. Vale? Tot l'enllumenat és nou, amb il·luminació LED, totes les línies aèries que teniu al carrer, que són allò, nombroses, tot això queda soterrat. Val? I aleshores, bueno, l'única cosa que passa és el de sempre, no?, que per poder ampliar les voreres l'única possibilitat és suprimir aparcament i per tant deixem un sol cordó d'aparcament en tot el carrer. Però a més, perquè amb l'anterior Consell de Barri algú de vosaltres ho va demanar, no sé si estan aquí o no, ens van dir que el carrer Castarà s'havia quedat pendent i de més i... Perquè sí que és veritat que havíem remodelat la continuació que és el passatge de Nadal. Val? Aquella petició ens va arribar just abans de començar la redacció del projecte i per tant, bueno, l'hem inclòs dintre del projecte també. I per tant, l'hem inclòs amb la mateixa filosofia, que és ampliar voreres de 2 a 3,25 metres, mantenir la circulació, col·locar enllumenat, arbrat i, evidentment, per aconseguir voreres d'1,25 metres més amples de les que tenim ara, de 3,25 en comptes de 2, doncs també deixant un sol carril de circulació. Però esteu segurs que les respostes van dir? Sí. Per què? Sí, sí. Jo porto 60 anys al barri i pixen sempre el mateix. Bueno, el segon dia d'estar amb el Joan, aquest mandat és el que em va portar a veure tots els postres de la llum. Sí, sí. A veure, això sí, ho fem nosaltres o la companyia no ho farà. I per tant això està inclòs dintre la companyia, que sabem que no fan res. Però això fa 70 anys que està igual. Sí. L'única cosa que també... Han fet alguna línia, però quan també han deixat els ports, com aquí tens un triolí, aquí tens un altre... L'única cosa que us tinc que dir també és que tenim moltes obres que després d'acabar-les i haver pagat, triguen 4 mesos a baixar el cable, perquè la desconnexió i la connexió l'ha de fer la companyia, la podem fer nosaltres. No, en tot cas... Això ja ho sabem, que anant molt bé. És que només... va quedar hidroelèctrica perquè FECSA i tot ho va retirar i aquell se'l va quedar allà i va dir ara jo poso els claus aquí de figurí i que se'l van... Tots els cables aris els traiem. I després hi ha una perspectiva. Torno a dir, en aquests moments estem començant a redactar el projecte. Vam parlar amb la Comissió de Seguiment dels Criteris, vam decidir tirar-ho cap endavant, estem redactant i és un projecte que ens agradaria licitar aquest any, l'últim trimestre d'aquest any. No, però ja és una imatge virtual.
això és el que us deia, val? Això és una mica d'esquema, és el que us deia, aquí la sortida del metro contra el carrer Balsegoda és mortal, el que proposem és pujar, perquè ja tinc que frenar els cotxes. Normalment quan fem una plataforma única fem el mateix paviment, però aquí a la Vela Cruïlla això està pintat en vermell perquè vol dir que serà un paviment diferenciat. Vale? I per tant, intentar pacificar tota aquesta cruïlla de Balsegoda a l'entrada i que ja els cotxes només entrar al carrer ja fluixin la velocitat. I això és una perspectiva tipus de com quedarà el carrer. Quants carrers hi ha en direcció que no va dir? I tot has d'anar a parar per al carrer Sobranes o a la Ria de Blanc? Perquè no tenim cap de diners. Des d'aquí dalt, a la base roda, direcció cap allà. El de l'altre que ve, direcció cap allà. Amb estabaixar-se aquí baix, no podem tirar-la a l'esquerra. Bueno, això és un altre tema, si en algun moment... És fer de manera que no tots els cotxes vagin al carrer Sobranes o a la Riera Blanca o al carrer Montsoms, és igual, perquè hem acabat d'anar o sortir a dalt de la carretera o hem d'agafar el carrer Ventura Franja. I no hi ha cap de... I involucrem el tràfic amb aquests quatre carrers. Clar. Jo això ho tinc que separar. O sigui, si hem de parlar de la mobilitat del barri... Ja sabem que estem parlant. Estem parlant de l'obra. No, ho dic perquè si hem de parlar de mobilitat del barri en algun moment hem de canviar un sentit de circulació, és agafar una senyal i girar-la. I això val bé l'AM50. El carrer Carreras Càndida de la Baix encara no tinc la valoració, però val bastant més que per l'AM50. Vale, per tant, això és el primer tema. En tot cas, regidora, doncs amb el proper Consell de Barri, que ja tindrem un projecte bàsic, doncs, si voleu ja el portem aquí i us ho expliquem amb més detall. Heu pensat alguna vegada, ja vaig comentar-ho en alguna reunió jo, al carrer Begur, entre Casteràs cap avall, cap a la via, l'ho deixat que està en les voreres, vas amb el carro de la compra i tens que baixar a la calçada perquè se desmanega el carro, les voreres semblen igual, estan castades. Com has dit, un any i mig, no és? Sí, és una cosa. Però recordes, el bateria seria... Allò és, en cas de terra, una persona gran. Es faria el que és possible. Bueno, ja la pregunta que tinc que fer, us agrada que fem el carrer o no? Perquè... No, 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 haciendo y Carreras Candy, bueno, yo cada vez que he venido aquí todo el mundo lo ha reclamado. Pero cuando el pasaje Badal que hicieron, esto ya se propuso, el carrer Bagú estaba muy mal, hicieron el pasaje Badal, sí, pero... el pasajito Badal, como tú sabes. Sí, sí, no, sí, yo estaba. Estabas tú y te propusieron, bueno, la calle Bagú irá detrás. La calle Bogur no se ha hecho. La calle detrás es el Frederic Casteràs y Carreras Candy. Bueno, ya, la calle de atrás, claro, la calle Bogur no. Fatal, para las personas mayores, para cualquier persona. Yo que Martí lo dijo que se pondría inmediatamente, pero claro, que Martí se ha quedado sin día. ¿Será porque Dios quería entrar?
Si voleu, acabo d'explicar l'últim punt que no estava a l'ordre del dia, però el que tenim novetats ho explico, és el tema de la peça del carrer Roger. O sigui, on estem amb tot el que volem fer al carrer Roger. El carrer Roger és una peça que, com bé sabeu, poden haver quatre equipaments, tres dels quals els hem tirat cap endavant. Hi ha un que serà un casal de barri que hem de definir encara quin és el programa funcional que encara no ho hem tirat cap endavant. I per ordre, el color blau. El color blau és el CAP. Val? I avui, a part del comitè de direcció, avui també m'han convocat el dimarts a la reunió d'adjudicació de les obres del CAP. Per tant, dimarts 28 de febrer adjudiquem les obres del CAP, i això vol dir que després d'adjudicar el consorci que és qui ens fa l'obra haurà de fer el contracte de mes, jo crec que el normal seria que al cap d'un parell de mesos les obres comencin. Val? Però de tot allò que vam explicar i hem anat a explicar, que hem fet el PMU, el projecte, la llicència, ara estem en la fase i ja tenim proposta d'adjudicació, i per tant, si les persones que estan... Jo estic en el lloc de representar el gerent, al tribunal, però si el dimarts ho veiem tot correcte, ho signarem i ja es publicarà quina és l'empresa adjudicatària de les obres. Val? Això, una. La peça groga i vermella, aquí el que vam fer, aquesta la fem directament a l'Ajuntament de Barcelona, quan hi ha algun tipus d'edifici així, normalment el que fem és un concurs d'arquitectura per seleccionar quin serà l'equip redactor. Aquests concursos d'arquitectura els fem amb pseudònims, perquè al final els que som arquitectes ens coneixem tots i no sé què, i per tant obliguem a que es presentin com a pseudònims. I amb aquest concurs, al final, amb el tribunal, vam convidar a dos membres del Col·legi d'Arquitecte, un arquitecte de l'àrea d'esports referent al poliesportiu, un arquitecte del Consorci d'Educació per al tema de l'Escola Bressol Municipal, i jo com a arquitecte del districte i la gent de BIMSA. I després de totes les deliberacions vam publicar quins eren els 5 primers guanyadors i 3 projectes que, malgrat no ser guanyadors, pues, era com un accessi, per dir-ho d'alguna manera, un reconeixement a la feina feta. Fa uns dies al Saló de Plens del Districte vam obrir el sobre amb el qual deia que el pseudònim que havia guanyat, qui eren els arquitectes, l'Associació de Veïns ens va demanar les 8 propostes guanyadores o d'accessis, que les teniu col·locades aquí, les han portat, i el de la punta de tot és els que han guanyat el concurs. I per tant, ara BIMSA està en fase d'adjudicació a l'equip redactor d'arquitectes i començarem a desenvolupar, jo no m'atreveixo a dir dates, però el normal és que durant tot aquest any es faci el projecte de l'escola Bressol i el poliesportiu. Per tant, amb tota la peça de Roger, que només entra algun preguntava pel CAP, la informació a data d'avui és aquesta. El dia 28 fem proposta d'adjudicació de les obres del CAP, tenim equip redactor pel poliesportiu i l'escola Bressol i dotació econòmica també. Vale? O sigui, els diners els tenim. I per tant, jo entenc que al llarg d'aquest any farà el projecte, s'aprovarà, ho explicarem, anem tenint informació, i a pams, per no mullar-me massa, l'any que ve es farien les obres del poliesportiu i l'escola Bressol. Per tant, de tota aquesta peça, allò marró, és l'única peça que ens quedaria per més endavant, per decidir quins usos hem de col·locar aquí dintre, i més endavant doncs ja decidim els usos, ja es feia el projecte d'arquitectura i es tiraria cap endavant. I per part meva... Tot el que aquí és que no és de color, què serà? Això són vivendes existents a data d'avui. Vivendes? No, existents. Ja hi són. Ja hi són. Cases de persones que hi viuen. Edificis.
era que no coneix el sol. Ah, i un petit detall important és que el carrer Joan de Sada entre Miquel Àngel i Roger l'obrirem. El carrer Joan de Sada, des de la part marró fins a la part blava, és propietat privada i està tancat. Hem tramitat una urgent ocupació per poder entrar i aleshores, com a Ajuntament, aquest tram de carrer l'obrirem. Però a l'Ibra Miguel Àngel estarà mort al mig. No. A l'Ibra Miguel Àngel, a l'Ibra Miguel Àngel. No, hi ha un tros que és molt bé, ja. Molt bé. El què? No, ara, si t'hi fixes, aquest tros que posa Joan de Sala, que hi ha una línia a mà dreta, més o menys, aquest tros ja està obert en cul de sac. Vale, però entre el començament de l'edifici marró i el carrer Roger, això està tancat perquè és una propietat privada. Això està dintre de la modificació del pla general de Joan de Sala i de més. I això és privat. Aleshores el que hem fet és tramitar una urgent ocupació per prendre possessió i el que farem conjuntament amb l'obra del CAP és obrir el carrer. Solar, no? És un solar privat. Sí. Aquest solar, gràcies a un veí vostre que en té super el corrent del tema, els van dir que o buidaven o els separava l'obra. Que gràcies a un veí que està aquí a la sala, que ens té totalment informats, vam obrir un expedient i van dir que o buidaven el solar o separaven l'obra. El van buidar, tinc fotos, i avui m'han dit, no, si ja l'he dit, avui m'han dit, abans de començar la reunió, que tornava a ficar material, i he trucat a l'empresa i els he dit... Escolti el que li dic. Té raó, avui hi ha material, sí. Sí, ja ho sé, sí. El que li dic és que gràcies a alguns veïns que ens ho van dir, perquè jo ara de la tanca no veig, vam obrir un expedient a l'empresa i els van dir que ho retiraven el material d'allà o els separàvem l'obra. El van retirar, els van donar des d'un dilluns a un divendres, i ho van retirar, els inspectors van anar, van entrar al solar i no hi havia res. Jo aquesta tarda... Aquesta tarda m'han dit que tornava el material. I com que tinc el telèfon de l'empresa, els he trucat i els he dit que els retiren immediatament o si paro l'obra. I agraeixo a la persona que m'ho ha dit, perquè jo si vaig pel carrer no veig el que hi ha darrere la tanca. En tot cas, gràcies a una persona que està en aquesta sala. Senyora, escolti'm, jo passo cada dia per allà, senyora Magda, jo passo cada dia per allà i efectivament, quan l'arquitecte va dir, tenen fetge per buidar, el dia 30 de gener, està completament buit, no hi havia res, però què passa? Això és una mica de sentit comú. Un dia d'aquests van portar, ara estan fent el segon edifici, el primer ja està tot fet, ja posen els vidres dels balcons i tot, ara estan fent el segon. Van arribar dos tràilers de pladur. Vostè imagini's, dos tràilers de plaques de pladur, el que ocupen, doncs el van descarregar allà dintre. Jo vaig veure l'endemà que havien descarregat els tràilers allà dintre. Si ho sabia no ho sé de l'Ajuntament, però si aquest pladur el porta i en una setmana els posen tots... Però l'ideal és que se pobre, està. A veure, sí, perdó, però vull dir, perquè està, això és anecdòtic perquè sàpiga el que hem portat. Bueno, a veure, anem sisplau a l'últim punt, que és tot obert de paraules. Per favor, demanin la paraula i anirem a demanar un per un qui és, eh? Sisplau, diguin el seu nom abans de començar. Hola, soc Paco Salazar. Del tema d'urbanisme i mobilitat, ho junto tot perquè és un tema que va fatigat des de fa anys que ho parlem. Quan es va reurbanitzar Cultor Canet, es va deixar el tram que va de Riera Blanca a Bonsoms. Aleshores, clar, això és una cosa pendent,
no es va fer tot el carrer, però és aquest trosset. Aleshores, aquest trosset és un trosset molt conflictiu, perquè, com parlaven els veïns, el sentit del carrer, o sigui, el carrer Escultor Canet té un sentit que repeteix tots els sentits de tots els carrers transversals. Aleshores, és veritat que tots van d'Hospitalet com a Barcelona. Aleshores, això no té cap lògica. I això, la confusió deu venir perquè compten Puig i Valls, que és un carreró, com, bueno, aquest cap aquí i aquest cap allà. I Puig i Valls no és la referència. La referència està Ventura Plaja, que sí que té un sentit. El següent llarg que travessa des de Riera Blanca fins a Sugranyes és Escultor Canet i hauria d'anar cap a l'altre sentit. I després ve el següent, que és el que esteu ara reurbanitzant, de Sant Frederic, que té l'altre sentit. Això és la lògica, si cal fer el trapeci, que va des de Sants fins a baix i els dos carrerons laterals verticals, que lògicament aquest sí, un puja a l'altre baix, un puja a l'altre baix, aquest no té volta de fulla, però els transversals estan mal parits des de l'inici. A part d'això, facilitaria que els cotxes que baixen a tota velocitat de Riera Blanca o del carrer Montseny de l'Hospitalet atreveixen i no tenen visibilitat, fan una curva i agafen el Escultor Canet, que jo visc allà a la cantonada, i quan miro és que quan m'espanto perquè algun dia agafaran el meu. Perquè clar, la gent va amb el carrito, va amb no sé què tranquil·lament, a més ni miren el semàfor, perquè ni és meu, i aleshores allà és un problema de pacificació de trànsit, de seguretat ciutadana. Per tant, per mi queda pendent la reurbanització d'aquest tros, més el canvi de sentit d'aquest tros, lligant-ho lògicament a que ara s'està fent lo de Sant Frederic, i lògicament pues ara per allà no es pot passar i bueno, es pot mantenir tot això, però vull dir que no ens despistem que aquest tema no està acabat. Em dic Josep Cervera. En aquest tram que dieu de dalt de Joan de Sala, que aquí hi ha la ràdio que descarregaven material, què hi ha previst fer? Perquè clar, m'ho dirà tan blanc, quan ho estava explicant, però no em dic què és el que penseu fer allà. El poliesportiu a l'escola Bressol. Eh? El poliesportiu a l'escola Bressol. Poliesportiu. L'escola de Sol i el cap. Va, ja està. Que tant de rebombori ja no m'interessa. Alguna paraula? Hola, bona tarda. Em dic Conxita. Conxita. Em dic Conxita i visc al carrer Roger. Volia comentar sobre el tema que no era ordre del dia però que ha sorgit de Roger. Que tot aquest pla ja el coneixem, el que sempre ens quedem una mica sense informació del pla següent, que és el que va des de Joan de Sada fins a Fises i tot aquest solar que fins ara hi ha hagut veïns i ara, com que és propietat privada, quedarà doncs, pendent de veure quin ús se li dona o quin tracte té l'Ajuntament amb els propietaris. També hi ha el tema del solar de Joan de Sada a Roger, que està relacionat amb aquest tema dels refugis, que també ara està molt degradat, els veïns es queixen de la falta d'higiene i de netedat mínims per poder viure amb una certa dignitat en l'entorn. Tothom espera que, com que aquests pisos que s'estan fent de propietat privada, els residents, tard o d'hora, també reclamaran una millora, doncs potser algú actuarà. Després, sobre el solar que tothom estem comentant, que s'està utilitzant per emmagatzemar material i fer la gran obra que s'està fent, també és veritat que a part de les ordres de no utilitzar-les, ja que no s'ha respectat o des d'un bon principi s'han aprofitat, jo crec que l'Ajuntament com a entitat pública també hauria de prendre mesures, ni que siguin econòmiques, perquè a la fi el carrer s'està degradant. Tota la sorra, tots els fonaments que han fet, aquests dies de pluja, tot el que ha passat,
ha convertit aquest carrer en una mena de rierada constant, aquesta és la veritat. I per últim, no vull, ja sé que ja s'han tractat tots els temes, coincideixo amb la bona voluntat que deuen tenir una part dels amos i passejadors de gossos de ser cívics, però és veritat que hi ha una gran part que no ho són. I això està degradant també el barri de Sants. Jo hi he vist des de fa 60 anys i no he vist mai un barri tan brut, tan sorollós, amb unes pudors que hi ha carrers, són itineraris impossibles, que és millor passar per allà. I jo crec que l'Ajuntament també hauria de ser molt estricte, fent unes normes, no sóc de les... m'agraden els animals, no sóc de les que vull controlar amos i mascotes, però hauria d'haver un cens de propietaris, de responsables d'animals, i que no visquin amb aquesta impunitat de que, per molt que netegi l'Ajuntament, ells l'endemà continuen, els seus animals continuen defecant i orinant allà on sempre ho fan, que malauradament són les portes i les cases dels veïns. Aquest animal no ha rebut mai l'ordre de que aquell lloc no és el lloc ideal per fer les seves coses. En fi, només volia això. Informació sobre la resta. Una paraula aquí, després converseu i tornem. I sobre el tema aquest que diu del carrer Bacardí, que faran la vorera de carrer Escant fins a Bonsoms, perquè la vorera muntanya està molt malament, és que està fins a la Riera Blanca. Aquesta vorera fins a la Riera Blanca. Per què? Perquè fa una pendent també, per exemple, per allà el número 5 i 7 és una pendent molt forta. Quasi igual com la de que està al 13 del carrer de Cardí. Bé, després del carrer Sobranyer fins a Begur, el tram que hi ha on està el Mediterrani, no sé què se pot fer, però jo penso que tapar aquests forats que n'hi ha perquè no es posi els coloms, perquè està que no, bueno, no pot passar per allà del merder que fan els coloms. Això sí. I ara un altre tema és de això del CAP, que diuen que la gent està contenta d'anar-hi a la plaça, de Sants, no és veritat. Perquè si vostè es pregunta per la gent que vivim per aquí, per Esteres, Bacardí, tot això, no, és massa lluny per la gent gran. Llavors no és anar contenta, menys mal que no triguin... Sí, i bueno, se suposa que faran bus de barri, no? I facilitar per anar les persones grans per anar-hi al nou camp, crec jo. A llavors, pues vale, però que faci aviat perquè la gent gran no va allà al camp. Res més, gràcies. Sí, a veure. Hi ha una resposta conjunta pel senyor Salazar i la senyora Mari Carmen. Pel senyor Salazar i la senyora Mari Carmen, un tema conjunt de que, bueno, els recursos municipals són limitats. Val? Aleshores, és veritat que aquests trams que lleu es podrien millorar, en tot cas, les prioritats que hem tingut per aquest mandat. El mandat passat va ser el carrer de Quixota, i ara les prioritats segueix que estem fent i carrer Escandi. Carrer Escandi, jo sempre que he vingut aquí porto 6 anys treballant al districte, surt carrer Escandi, carrer Escandi. I per tant, l'altre... Sí, però és el que dic, l'altre prenem nota, però ha d'haver la capacitat que no s'hi limita. En quant a això, dit això, si no se va far, tens de nom? Paco. Escolta, nosaltres i la Diana és la tècnica de barri, fem unes comissions de seguiment i per tant totalment oberts amb una comissió de seguiment parlem d'aquests temes de mobilitat, si els carrers han de ser d'una banda a l'altra, no tenim cap inconvenient, no? La senyora Conxita, val? Nosaltres com a Ajuntament no hem fet cap pacte amb ningú, o sigui, fa
6, 7 o 8 anys, no recordo, es va fer una modificació de pla general i, per tant, si els veïns voleu tenir informació de que aquella modificació de pla general de Joan de Sala, què vol dir, jo no tinc inconvenient en que es munti una reunió i un dia portem la modificació de pla general i expliquem pues, com està ara, en què s'ha de convertir, quantes parts són per la parcel·lació, quantes són per llicència directa, no tinc cap inconvenient. I per tant, si teniu interès, també torno a dir el mateix, a través de l'Associació de Veïns o de l'Ariadna, si un dia hem de fer una jornada i explicar la modificació del pla general de Joan de Sala, per la meva part, tota la disponibilitat. El tema del refugi és un tema que tenim previst quan es desenvolupi el que hi ha en superfície, que aquest refugi sigui visitable. Aquest refugi demana amb la gent d'arqueologia de l'Ajuntament, amb una màquina que fa com un raig X per veure on estava, van fer un forat per entrar i quan van fer forat per entrar ens van donar compte que es fa servir de claveguera i que per la tapa de la claveguera també es podia entrar. I que en tot cas de la documentació històrica que tenim hi ha un punt amb el qual encara queden restes de les antigues escales per pujar a la superfície i per tant amb el projecte d'urbanització que estan fent els promotors d'aquesta peça queda una reserva d'espai perquè l'Ajuntament en el seu moment en paral·lel faci una entrada i el refugi sigui visitable i això també l'Associació de Veïns ho hem parlat. I en quant a les obres de Corb, bueno, doncs com qualsevol obra, quan acabin les obres han de reposar la vorera, ho han de deixar en bon estat i ho han de fer. O sigui, evidentment, quan es fa una obra es destrossa, però ja hi ha uns salons previstos perquè reposin la vorera i la deixin bé. Jo torno a dir que gràcies a vosaltres, perquè jo no passo, o quan passo va estar tancat, ens van informar d'això, vam obrir un sancionador a l'empresa per fer servir el solar sense permís. A més els van dir que si no retiraven els hi paraven l'obra, i ho van retirar i que conec que un dels responsables de l'empresa que havia treballat a l'Ajuntament, just abans de començar aquesta reunió l'he trucat. Ell no ho sabia perquè immediatament ho retirin. I en tot cas, doncs igual hem de precintar la porta perquè no tornin a entrar més. Ah, no, clar, que ja està la gent de programa i no podem precintar la porta. El tema de l'autobús, l'Àngels... A veure, jo donaria resposta a la Mari Carmen. A veure, jo lamento que a ella no li agradi, doncs, no estigui contenta en que hagi tingut que marxar del barri. En quant a referència a la mobilitat, es va fer una presentació a Cotxeres de quina era la mobilitat doncs, dels autobusos, amb què canviarien. I sí que és cert, que ara no és el mar, ni potser toca fer una explicitació del que passarà, però sí que des d'aquest barri es podrà anar amb autobús que pujarà per Riera Blanca fins al Nou Cap. De fet, tampoc hem rebut queixes, no hem rebut, no dic al contrari, la satisfacció, no l'hem fet a nosaltres, vull dir, ha sigut recollida d'enquestes reals o de no queixes, de no haver-hi queixes, i la gent està contenta amb el cap. Una altra cosa és que ens agradi o no ens agradi caminar, això ja és una altra història, però de fet la satisfacció és gran perquè s'han millorat moltes coses. Jo sí que l'emplaçaria a vostè quan es parli una altra vegada en reunions de seguiment o en temes de mobilitat, doncs que vingui, es posi la seva i llavors veurà quina és el traçat que se li dona a la nova xarxa d'autobusos de la ciutat de Barcelona, concretament aquí al districte. Ara per anar-hi allà... Li torno a dir, s'està treballant en la nova xarxa, en la qual ens portarà des del cantó d'aquí del barri fins al Nou Cap. Ja estarà abans del cap, exacte, estarà l'autobús abans que el cap. Només faig una observació. Ai, perdó. Senyora Laura, perdona. Sí, una miqueta d'altra. Perdó. I això és el que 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 és el que
Ara. Que puc confiar en mi, Joan? Primer dic que jo no he dit que millorem la seguretat perquè no gosaria dir-ho, perquè els indicadors de seguretat són molt més complexos. Però sí que dic que en diferents estudis a nivell... Sobre aquest tema, dic que realment quan fem anàlisis de seguretat és un tema molt complex, tot i així normalment, i els últims estudis, és que ara no recordo la font, però fa poc vaig fer una xerrada sobre seguretat en dones i temes de violència sexual a l'espai públic, que és cert que n'hi ha un nivell molt elevat de violacions i d'assetjament sexual i a més, i buscava les dades i estàvem en els últims estudis a nivell internacional, Barcelona sortia com entre les 10 ciutats més segures del món. O sigui que a nivell, ara, allò era una complexitat enorme d'indicadors, de... Jo no diré millorarem la seguretat, jo em referia més a una petita acció que és primer millorar la percepció, i també això vol dir que l'espai estigui net, que estigui ocupat, que n'hi hagi comerç de proximitat, i en aquest cas amb una mesura molt específica que era més presència en número d'hores de Guàrdia Urbana. Vostè em preguntava, i ara les últimes dades, n'hi ha hagut un increment d'agents nous a la tarda, i ara no tinc la dada exacta de quants agents tenim, superen els 100 agents de districte. Clar, nosaltres anem per unitats, i de fet la divisió dels agents per unitats es mateix per SPOs, per aquí n'hi ha algun company que segur, bueno, ara està xerrant, però ho podria explicar molt millor, però ens organitzem per diferents unitats territorials, i per tant no tenim adjudicats per barri. Allò, dos patrulles per barri o tal, no ho tenim, i també és molt variant, si voleu podem fer, i demano les dades més específiques i ho tractem, però també varia. Al matí teníem 50-45, ara s'ha augmentat per la tarda i potser arribem als 160. Dic que som el quart districte amb més Guàrdia Urbana de tota la ciutat i que estem entre els prioritaris per l'augment d'unitats dels que entraran ara, dels nous agents i les noves agents que entraran ara. Ara, en termes absoluts, sí que m'ha agafat una mica, i en termes generals sí que més o menys ho tinc, però... I quin horari tenen? Clar, n'hi ha diferents torns. Si voleu entrar en aquest tema, ho fiquem a una comissió de seguiment i demano les dades i ben preparada, perquè... Però gràcies per la pregunta i volia fer només aquest petit aclariment. Ara fem un altre torn. Hi havia paraules demanades? Bueno, yo veo que todo el mundo coincide. ¿Su nombre? Epifanio Cano, soy de la calle Roger. Yo veo que todo el mundo coincide en que la seguridad, la limpieza, a esto yo le quería sumar algo más en esa misma dirección. En la calle Arizala, cruce con Roger, en 100 metros cuadrados hay 4 depósitos, o sea, 4 paradas de depósito de esos camiones, que me gustaría saber quién diseñó esos camiones, que por supuesto pasan por encima de los decibelios que tiene permitido el ayuntamiento. Me gustaría saber quién los diseñó, cómo se llama, no sea que lo esté votando yo, porque esto se carga la salud del personal, lo digo literalmente. Esto hace que la mayoría de las personas mueran mucho antes, porque se pasa 2 o 3 veces por la noche. Y cuidado, una de las cosas que pido concretamente es que venga una inspección detrás de esos camiones, porque en la mayoría de situaciones no recogen ni el 25% de los containers. A ver si va a haber alguien que está vaciando más containers de la cuenta, por si acaso. Y esto lo digo literalmente y me gustaría que se apuntara. Estos camiones se cargan la salud de la mayoría de los habitantes que estamos en esa zona, que se despiertan a las 3 o las 4 de la mañana y ya no pueden dormir más. ¿Y quién, cómo se llama el individuo que diseñó la recogida de esos camiones? No sé, que los estemos votando. Eso por una parte. La otra parte, en ese espacio que hay diseñado aquí, me gustaría que hay diseñado para que no se sabe muy bien qué se va a hacer, polideportivo, etcétera. Polideportivo creo que somos... Hay más que suficiente, digo yo, bueno, hay bastantes en todo caso. Sobre todo porque nosotros... Aún. ¿Cómo no? Se pueden contar los privados también, aquí hay un pedazo de sitio enorme.
hay un pedazo de sitio enorme y los habitantes de la zona en general no estamos para mucho deporte. Otra cosa es que los han hecho, chicos, tendría que hacerlo. Otra es que los chicos que no tienen nada que hacer, pues claro, tengan que ir a hacer deporte. También nosotros, cuidado, digo que también no. A ver, todo esto le ponemos comillas, no sea que vayamos a vamos a ponerle comillas. Todo el mundo debe hacer deporte, estaría ahora bien hacer deporte, ahora. Pero bueno, y sobre todo si se lo toma como espectáculo, ya tiene el deporte completo, el día entero. Por la noche, por la mañana pasea y por la tarde ve el fútbol, el día completo. No sé qué otra cosa más. Venga, Manolo. ¿Qué decir en torno a esto? Hay mucho que decir. Un, dos y tres, ¿vale? ¿Sí? Hola, dic Enric. Suposo que ja ho contestat vostè, però des d'allà ho hem sentit fatal. El projecte del carrer Carreras Candi que has comentat i has explicat molt bé, és un projecte. I voldria saber si tot va bé, si es compleix tot, quins serien els terminis fins veure'l acabat, si es complís tot. Mi nombre es Manuel Gallego y vivo en Carrera de las Candi. Me gustaría saber si es tanto prejuicio que el CAC abriera la puerta esta que hay por el pasaje esta. ¿El prejuicio de qué? No, lo digo porque, vamos a ver, yo mi mujer tiene incapacidad. Y entonces cuando va a salir para dejar a una señora lloviendo, sobre todo los meses de invierno, si la dejas en Juanwell tiene que recorrer lo menos 150 metros y lloviendo. O sea, yo pido que por lo menos lo que es la parte cuando llueve, que esa puerta esté abierta. Y ya que nos coge retirado de aquí, como dice esa señora, por lo menos demos esas facilidades hasta que abra el nuevo. Y otra cosa, ¿para cuándo tienen previsto terminar las obras del CAP? ¿Cuándo empieza? Yo se lo digo porque, vamos a ver, yo creo que... Yo se lo digo porque yo fui el que cogió la firma, para que no se dañe. Entonces yo tengo la contestación del consorcio que para finales del 2018 tiene que estar terminado. ¿Es así? Después de la publicidad. Hola, soy Marc, vecino de Caceras. Entonces, el año pasado ya vinimos a algunas reuniones y bueno, dais la voz a la gente para que dé su opinión. Y en muchos casos, sobre todo el año pasado, hoy he oído menos, tema de la Plaza Olivereta, ¿vale? Se dijo, y sin interlocución con vosotros, que ibais a hacer una serie de actuaciones para mejorar la distribución de la plaza o el orden en la plaza, ¿vale? Porque actualmente hay un pipicán que no se utiliza, hay unas pistas de petanca que tampoco se utilizan y hay una zona de juegos infantiles que están pues apilotonados toda clase de niños de todas las edades y tal. Aquí a partir de las 5 de la tarde, 6 de la tarde, el día laboral, es un parque exclusivamente para perros, con pelotas y sin ningún control. Se llama la Guardia Urbana, no viene nunca, jamás, toman nota en teléfono y no hay ningún... hablas con la gente o adviertes de forma educada y como no hay carteles, pues tampoco se han producido. No, yo entiendo que el pipicán que hay actualmente, ya se dijo, que es muy deficiente, es infecto y yo si tuviera un perro tampoco lo pondría ahí, ni tocar esa tierra. Pero yo creo que estamos haciendo grandes inversiones en el barrio, están haciendo grandes proyectos que lucen mucho y la verdad es que van a mejorar mucho el barrio, pero a lo mejor hay que poner también el foco en las pequeñas cosas que pueden mejorar inmediatamente con muy poca inversión y eso veo que cuesta mucho de hacer. Entonces en este parque simplemente, no sé si tenéis alguna idea o tenéis algo estudiado, yo la última reunión no pude venir, las otras del año pasado sí, no sé si hay alguna clase de actuación para redistribuir el espacio y que se pudiera aprovechar mejor y que todo el mundo pudiera convivir con normalidad, que hubiera zona, yo no tengo perro, pero una zona para perros como similar en menor espacio que hay en la Plaza Camanteca, ¿no? Vallada, que los perros pueden correr pero que no puedan salir de esa zona. Pues entonces, yo creo que la gente que tiene que cruzar por el medio de la plaza, señoras mayores, total, no van a cruzar nunca por el medio de la plaza porque hay perros corriendo. Cuando hay niños jugando, los perros también sueltos, se puede llevar un niño por delante. Y no, bueno, es un tema realmente
que es una plaza que es grande, una manzana entera, y prácticamente no se puede utilizar porque está mal diseñada, está mal distribuido los espacios, y cuando la gente puede estar, pues hay perros sueltos y no es cómodo, evidentemente. Por las noches no lo sé, porque yo vivo en la plaza, el ambiente que puede haber y tal. Pero el tema es, el pipicán que hay ahora es totalmente inútil, no lo utiliza nadie, y aparte, yo no he visto un pipicán similar en ninguna zona de Barcelona como ese, tan mal hecho y con, bueno, con tan poco espacio y tal. Y luego las dos pistas de petanca que ocupan medio parque se utilizan una vez a la semana, un sábado, entonces yo creo que ese espacio, toda esa zona, la parte izquierda de la plaza, que es la más alejada aquí, se tiene que redistribuir. Y yo creo que estáis dando muchos millones de euros, en muchas historias aquí, yo creo que con muy pocos euros se puede hacer una actuación que sea más útil. Gracias. Hola, disculpeu perquè estic molt encostipada. Em dic Montserrat, jo estic interessada, estic al carrer Casteràs 34, estic interessada en el projecte d'arranjament, que ja sabeu que participo en el seguiment del projecte. Com que s'ha anomenat molt poquet, jo insisteixo en el meu tema, que és per també informar el senyor Valdueza que vam presentar a la comunitat de propietaris una sol·licitud en data, em sembla que 2 de novembre, no ho tinc aquí ara, però vaig passar còpia a l'Ariadna de tot, vam recollir 52 signatures per tal que es puguin eliminar els contenidors de davant de la porta, atès que en qüestió de 20 metres, 25 metres, es repeteixen els mateixos contenidors. També m'ha sorprès perquè a diferència del carrer Carreras Candi, que suposo que és un projecte encara molt innovador, que encara està encara molt verd, justament m'he fixat, perquè clar, jo estic ara focalitzada en això, no he vist cap contenidor dibuixat en el carrer Carreras Candi. Vull dir, no n'hi ha cap, hi ha arbres, però no hi ha cap contenidor. Bueno, que existeixin sí, però que dibuixat no ho he vist. Però bueno, això és per posar un punt d'ironia, no? Jo el refereixo perquè sapigueu que existeix i que ens interessa molt. Per què? Perquè persisteix l'incivisme i persisteix doncs, que allò que s'ha convertit en una deixalleria de les caixes, de la botiga de les frites del carrer Casteràs, cantonada Begur, que dipositen allà doncs, piles i piles de caixes. Fins i tot, a més també és un pas molt estret, perquè has de baixar de la acera per poder passar, perquè clar, s'ajunten els carros de les compres amb els cotxes dels nens, no pots passar per la acera i has de baixar. Quan els cotxes et venen, en sentit contrari, perquè et venen per l'esquena, en el cas que vagis cap a Begur. I només vull acabar dient que finalment va haver també un acte d'incivisme, que vaig fer unes fotografies, afegeixo també que vaig cridar la Guàrdia Urbana, amb això m'afegeixo a les queixes que hi ha hagut de les crides a la Guàrdia Urbana que no han vingut, i ho volia també incorporar, no? Perquè va haver un desallotjament d'un pis de la finca del costat, i aquest desallotjament, tot, caixes, llençols, estris de cuina, o sigui, tot un pis sencer el van buidar a l'acera, a la vorera del carrer. I això eren les 8:30 del vespre. Vull dir que havies de baixar de l'acera, va venir tothom, van venir furgonetes en direcció contrària, tirant cap enrere per emportar-se les butaques, els sofàs, els sillons, els mobles. Allò semblava una salvatjada, vull dir que més que res perquè també dona molt mala imatge i tampoc tenim per què patir aquestes coses. Sí que volia donar el to d'atenció perquè m'interessa molt la presentació d'aquestes signatures perquè van participar tots els veïns. Només volia puntualitzar, gràcies. Tinc dues paraules més, no? Sí, acabem. Jo vull que em contesti el que li he preguntat abans. Què s'hi ha pagat? Perquè vull que em contesti que havien pagat pel solar aquest per llogar, per tenir. Ara li contestarà. Aviam si m'ho respon. Hola, sóc en Josep Ferrera. Vostè que ha dit abans que a la gent no els agrada gaire caminar quan vol anar al metge.
Quan un va al metge es que es troba malament, li costa caminar. I sobretot, si té alguna dependència o discapacitat, encara més. Simplement li volia dir que no es tracta de poder caminar. Què més voldria jo poder caminar o anar fent útil fins al metge? Però llavors no estaria tan malalt. M'entén? Segon, la porta aquella que hi ha al darrere, que ja ho han comentat, que és de seguretat, però hi ha una reixa. La reixa sempre està tancada. La gent no sap si passa alguna cosa com tenen que sortir, perquè és una reixa corredera. La gent, si vol sortir, es pensaran que es tira cap a fora, i és una reixa corredera. I segon, hi ha una altra sortida d'emergència que té dues portes. Sí. Perquè jo vaig preguntar quantes sortides hi ha. Si no preguntes, no ho saps. I entrant pel corredor, anem cap al cap, que toca a la banda de carreres, en el que era Carreres Candi, hi ha als 5 metres de l'entrada cap a la dreta, hi ha una porta que posa sortida d'emergència. I vaig dir que me l'ensenyessin. Hi ha 5 metres, completament a fosques, que hi ha una porta i més 5 metres més enllà una altra porta, i tota fosca. Diuen, sí, s'entiende l'amo, que coño, si la gente tiene que salir corriendo, que tiene que anar a buscar un lloc a fosques. No té seguretat allò. Vinga, tenen les dues paraules i després tornem a la taula. Hola, soy Carmen y hablo de Badal, porque Badal no es una rambla, es una rambla de porquería, escombrerías, gente con no dos carros, 14 carros, todo por el suelo, no se puede sentar la gente mayor ni nadie, entonces da pánico pasar por allí porque es muy degradable. Es muy degradable, y han hecho todo muy bonito arriba y abajo está fatal, todo fatal. Lo primero que, donde es la calle Pavía, que baja de la carretera Salsa Pavía, la gente ya no pasa por donde hay una floristería, pasa por el medio. El día que haya un accidente, pasa gente mayor, pasa de todo, no hay un paso de peatones allí. La gente pasa por el medio, que viene de la calle Brasil, para abajo, que viene a nadar la rambla de arriba, no hay un paso de peatones. Entonces van directos y el día que haya un accidente, porque no hay un accidente aún, pero el día que haya un accidente, entonces sabremos lo que es haber puesto un paso de peatones ahí. Entonces, claro, a ver, esto se ve y es degradable, esto de todo lo que ves ahí. En el pasaje Badal o en la rambla Badal se ve de todo. Entonces, a ver, no sé, los árboles nos dijeron de ponerlos, los han puesto más arriba, cerca a la carretera de Sams, nos dijeron que las palmeras las iban a quitar, iban a poner árboles, esto no ha ocurrido, sí, esto se dijo allí abajo, lo propusimos y dijo que a lo mejor lo pondrían, la han puesto a la parte de arriba, a la parte de abajo no. Entonces, bueno, solamente esto. La última. Jo que contestaràs això que he preguntat. Esperi que et faci una. Bona nit, em dic Francesc i soc de Carreres i Canvi. Sí, gràcies. És una pregunta adreçada a la senyora regidora que m'agradaria que em donés una resposta. On actualment anirà i on està projectat el CAP, el centre poliesportiu i la Llar d'Infants, hi ha una colònia de grans que nosaltres cuidem, mimem i estimem molt. En total tenim entre aproximadament uns 50 metres de diferència uns 24 gats. La meva pregunta és, quan comencin les obres, però sobretot quan es posi en marxa tant el poliesportiu com també la Llar d'Infants, què pensen fer amb aquests gats? Gràcies. Mira, però que
serem greu que som més de les 8 de la nit, a l'Enric i a l'Albert. Us asseguro que amb el tema del timing de les obres és un tema extremadament perillós perquè sembla que sigui el que és a pitjor, no? Però en tot cas explico quina és la voluntat de fer-ho. I mira, us poso un exemple. Jo el 12 de gener, em sembla, vaig estar amb l'apertura del sobre econòmic del CAP de Roger i demà dia 28 es fa la proposta de l'adjudicació perquè hi ha un tràmit administratiu, que no som privats, som administració, molt reglat, amb uns informes jurídics i això doncs, a vegades s'estira. En tot cas, les voluntats quines són? Nosaltres de Carreras Candi, la voluntat que tenim, després de que la comissió de seguiment ens van dir que aquesta filosofia del projecte la tiressin cap endavant, és tenir el projecte per després de l'estiu per poder licitar aquest any. Aquesta és la voluntat. Enric, que no sé on estàs. Ah, vale, perdona. Aquesta és la voluntat. En tot cas, el que sí que és veritat és que quan tinguem el projecte bàsic ja l'explicarem aquí i conforme anem avançant doncs, tindrem més informació. Al igual dic amb les obres del CAP. Les obres del CAP sempre han dit que aproximadament són de 18 mesos. Amb les ofertes que han fet les empreses, també un tema a valorar era la proposta de timing que ens fa. Per tant, ara quan adjudiquem el dia 28 les obres del CAP, també tindrem un calendari aproximat de quan serà. Però jo m'atreviria a dir, com ha dit alguna persona d'aquí, que és un projecte que és per estar finalitzat pels Nadals de l'any que ve, aproximadament, un any i mig. Marc, avui no ho anàvem a explicar, però hem encarregat el projecte a la plaça Olivereta, però no hem començat a treballar. Per tant, hem agafat un equip redactor fa uns dies, la setmana que ve tinc una reunió amb dues estudiants ara ja d'universitat, l'any passat de batxillerat, que van fer tot un treball i una enquesta entre tots els veïns i van fer un treball, que ens el van presentar i està molt bé, i aleshores començarem a funcionar. També dic que dissenyar una plaça no té els terminis que té dissenyar un carrer. O sigui, un carrer al final acaba sent plataforma única, segregada, dos arbres, dissenyar una plaça, amb tot el que t'he explicat és molt més complexa, i per tant el procés participatiu que haurem de tirar endavant per definir la plaça és més llarg. Però un dels projectes que tinc encarregat és la reforma de la plaça Olivereta. Això s'obligarà i es votarà la part... Això haurem de dissenyar un procés participatiu, perquè ja dic, no és el mateix. Amb un carrer són una mica faves comptades. Amb una plaça són moltes més coses. Tenim la sort d'aquesta enquesta que van fer aquestes dues noies de treball final de batxillerat amb una enquesta que van fer els veïns i per tant sí que sabem moltes coses, no partim de zero, però les hem de començar a elaborar i ja ho presentem. Quins intervines tot allargaven? Això avui, aquest sí que no ho dic, no ho sé. Era un tema que fins i tot avui no anàvem a presentar, perquè està embrionant. Però tenim un equip redactor per fer això. Montserrat, jo crec que ens haurem de tornar a veure, perquè justament una reunió de presentació d'aquest projecte, l'última que vam fer va ser com a conseqüència de la distribució de l'espai del vostre carrer per càrrega i descàrrega, per contenidors. Jo m'havia quedat amb la sensació que aquella reunió estàvem d'acord. En tot cas, ens tornem a veure i us tornem a presentar. Si vosaltres vau fer una sèrie de consideracions, l'equip redactor va fer unes propostes i justament una reunió única i específicament per parlar de l'espai de càrrega, descàrrega i contenidors del tros de Casteràs, que és el tros de càrrega que és més ample i permet tenir-ho, la vam tenir, però si no va quedar clara, ens tornem a veure amb ells. Baixar de la vorera, afortunadament, quan comencin les obres, ja no hauré de baixar perquè les voreres les ampliem i, per tant, a partir del 9 de març començarem a fer obres i això ja no passarà. I després, a veure, per la part que em toca, nosaltres el que vam fer a la Rambla de Nadal va ser reposar allò que el mercat va deixar malament. I, per tant, com a districte, el que vam fer és
que tot el paviment de la Rambla de Badalona, on estava el mercat, malgrat que havíem fet unes proteccions, va quedar molt malament. Vam intentar fer un tractament de neteja amb aigua a pressió i demés, i va ser nefast. El que es va dir és que no es tornarien a plantar palmeres, es plantaria una altra espècie, però en tot cas, en cap moment havíem parlat d'eliminar la resta de palmeres o no. Si algun dia hem de parlar d'això, parlem, però no estava previst. I el Francesc ha fet una pregunta a la regidora, que jo, bueno, jo t'he contestat moltes vegades també. Ara quan fem el CAP, tot l'espai del poliesportiu i l'escola Bressol encara estarà lliure, però evidentment en el moment que faci el CAP, l'escola Bressol, que tindrà un pati pels nens, i el casal de barri, o sigui, hi haurà un moment en què de la mà de vosaltres haurem de reubicar aquest espai. Perquè bueno, tot això, el que hi havia abans, estigui construït, l'única cosa que quedarà és un passatge d'entrada i un pati de l'escola Bressol. I per tant sí que és veritat que jo sin prisa però sin pausa haurem de parlar amb vosaltres amb la reubicació d'aquest espai. Això ho hem de parlar, això ho hem de parlar amb vosaltres. Sí, però jo el que no t'enganyaré, evidentment, quan es facin els quatre equipaments, evidentment allà no hi haurà lloc, això tu ho saps igual que jo, no puc enganyar-te. Per tant, jo el que ja et vaig dir, bueno, sempre que ens veiem m'ho preguntes, que quan es faci el CAP a l'espai del poliesportiu l'escola Bressol és el suficient ben ampli com per mantenir-ho, i també tenim un tema que avui, també tenim un tema que és que a l'espai interior d'aquella illa, a través d'un planejament, la voluntat és que sigui públic en part per protegir els habitatges, i és un tema que haurem de parlar, sí. Perdoni, jo vull que em contesti, que si hem cobrat alguna cosa... No hem cobrat res perquè no tenen permís i els hem posat un... I els hem posat un sancionador per haver ocupat il·legalment. Aquest el primo, perquè durant un any... Segur, no és un dia, Bé, a veure, jo que voldria donar resposta, perquè ja és tard i tots ja tenim ganes d'anar cap a casa, és amb el senyor Josep. Ell pregunta, i el senyor, que no sé si ha marxat, allà darrere, sobre la porta de sortida d'emergència del CAP de Sants Badal. A veure, el que dona ser Rierona, segons ens van explicar el propi personal del CAP i gent del Consorci Sanitari, que aquella porta no podia estar oberta per temes de seguretat, perquè d'aquella manera no podien controlar ni qui entrava ni sortia. Es havien trobat casos molt greus d'entrar persones, doncs, des de punxar-se dintre els lavabos, doncs, a tot acte incívic que ens vulguem imaginar a dintre del CAP. Aleshores, per seguretat, els van aconsellar que tanquessin. Vostè diu que hi ha una altra sortida, sí, és veritat, hi ha una altra sortida d'emergència que dona just a sortida de porta de l'entrada del CAP, però aquella sortida d'emergència no és sortida d'emergència, és sortida del personal, perquè si no surten per allà estiguin tancats dintre. Bueno, en diuen emergència, però és la sortida natural del personal quan tanca la porta del CAP perquè puguin sortir pel carrer. Jo hi he sortit per aquesta porta. Sí, però estan destinades al personal. A veure, nosaltres el que sigui, jo puc entendre el que em diu ell, que costa que una persona amb mobilitat reduïda, però sí que és cert que tant la gent del CAP com Consorci està dient que l'única entrada ha de ser per allà, per poder tenir a les persones més controlades, poden accedir fins a la mateixa porta, perquè de fet no hi ha ningú que els impedeixi poder arribar fins a la porta, siguin taxis, siguin cotxes particulars, però no es contempla que la porta de Serra i Arona estigui oberta. Una cosa. Dice usted que la puerta no es de emergencia. Pues usted se va por dentro, allí pone... No, perdón, sí, la puerta de Serra y Arona es emergencia. Una puerta de emergencia, mire, una puerta de emergencia no tiene barrote. Y entonces, yo hice esta solicitud al ayuntamiento. Han pasado 5 meses y no me han contestado. Yo la única solución que tengo que me han dado
e incluso gente del ayuntamiento, es llamar a los bomberos. Y esa puerta reúne las normativas. Y otra a la asociación, de municipales. Mira, si vos la das a la asociación, porque ya... A la rueda va. Porque cuando está lloviendo no hay manera de bajar la cosa. Bueno, calendaris, queixes, tot apuntat. No sé si havia quedat algun tema, potser per deferència i perquè se m'ha fet l'al·lusió al Francesc, tampoc vull ser aquí ara deixar de contestar-la, però sí que tenim una àrea específica i certs protocols de ciutat que podem comentar, però que en principi són les persones i els grups que coneixen també aquest tema i entenc que també tenen llistats i bases de dades sobre les colònies de gats. Aquí parlem de 24 gats i per tant entenc que és una colònia considerable i per tant s'haurà de veure la seva reubicació i com es fa tot això, però això parteix de protocols de ciutat i d'una àrea específica amb qui estarem en contacte i coordinació per trobar la millor solució per a les persones que ja esteu preocupades amb el tema i pels mateixos gats que ara mateix estan vivint en aquest espai que és una obra. Sobre el tema dels camions, de qui ha dissenyat i si el votaríem o no, que era una intervenció que ens ha fet somriure també, perquè és cert que ara se van quedando desfasados y ahora mismo hacen un ruido que con los nuevos contratos que haremos de limpieza podremos ir renovando esos camiones que las bases del contrato ya lleva trabajándose un año y llegará en breve. En Poblasec nos pasa lo mismo, el tema del ruido y de compatibilizar, déjeme acabar, cuando están durmiendo es un tema que nos preocupa y por lo tanto seguir mejorando la tecnología para conseguir que los camiones, además de ser más sostenibles, sean más silenciosos y esta es una línea en la que trabajar. Si quiere ahora lo comentamos, quería agradecer porque también alguna gente ya se está marchando, es que me ha acabado el tono de la paraula. Es que a mí se está enfermo el diálogo que avui veniu. Agraïm moltíssim la presència de tothom. Ara ens quedem per aquí, acabem de comentar el tema de la documentació que teniu i amb el Joan i l'Àngels. Moltes gràcies a tothom, molt bona nit.